Molt bon dia. No sé si segueix amb molt poc normal o gens d'interès el que està passant per la investidura del govern espanyol. Si digués gens no quedaria massa bé, diguem que normal. Normal. Creu que és possible un acord PSOE-Podemos? Jo crec que és més possible que acabi passant el que vulgui que passi l'IBEX 35 o la Troika. Probablement el comitè del PSOE té un marge de decisió, diguem-ne, relatiu, crec. Crec que són forces polítiques, evidentment, que són corretges de transmissió d'altres interessos i que el que marcarà els pactes a l'Estat té a veure amb agendes poc públiques o poc a veure amb els programes electorals en si. Alguna preferència personal des d'aquest normal interès amb el qual segueix el que està passant aquests dies a Madrid? És a dir, vostè preferiria un govern PSOE-Podemos? Jo crec que preferiríem, m'atreveixo a dir, que la qüestió del referèndum, que s'ha posat sobre la taula en aquesta campanya electoral, fos realment un element central en el proper govern que es pogués constituir. Algú pot pensar que això és il·lusori, però a nivell de preferència seria això. Hi ha d'haver un referèndum, en tot cas, perquè si no es perpetua una anomalia democràtica, que és el que està visquent el nostre país des de fa molt temps. Aquesta seria la preferència. Creu que Podemos tindrà la força externa i també interna per continuar posant en el centre del debat o com una prioritat aquesta qüestió? I sentíem a Xavier Domènech parlar-ne en el programa .cat i insistia que per més que per seure a negociar es digui no hi ha línies vermelles, segurament si no començaria cap negociació. Això no vol dir que el referèndum quedi arraconat o quedi fora de l'eix central del debat. Clar, per una força que es diu d'esquerres o transformadora o que interpel·la tant a la voluntat popular de la gent, i ells fan molta referència, que són l'expressió de molta gent organitzada que ha sortit a manifestar-se en els últims anys, i és cert i és així, atenent una mica aquest principi, en aquesta part del nostre país, a Catalunya, el que ha passat sobretot en els últims anys és això. La gent ha sortit a mobilitzar-se de forma massiva i ho ha fet per demanar la independència, no per demanar més transferències competencials o un ministeri de la plurinacionalitat o per no sé quina reforma del Senat. Per tant, si atenem a la mobilització política i social, a Catalunya la gent es mobilitza per demanar la independència i, per tant, qualsevol força d'esquerres o que diu que atén el clam popular hauria de posar això en l'agenda de les negociacions de forma preeminent. Sempre s'ha dit que els dos processos més potents de transformació dels últims anys a nivell de tot l'estat espanyol són el procés independentista a Catalunya i el 15M ha entrat ja a les institucions, que simplificant molt podríem dir que són aquests 69 diputats de Podemos. Aquestes dues forces potents, transformadores, no exactament iguals, aniran en línia recta sense trobar-se mai? Jo crec que ens hem trobat molt sovint, perquè si entenem també que les forces polítiques no són compartiments estancs, nosaltres no pretenem ser-ho, no pretenem ser un partit aïllat de la realitat, treballem més en una lògica de partit-moviment i, per tant, et trobes a molts llocs i coincideixes al carrer, amb lluites, amb plataformes. Per tant, jo crec que en aquesta intersecció que es produeix en àmbits de forma natural pot quedar-se aquí, podria operar en un altre plànol. En qualsevol cas, nosaltres, com a esquerra independentista, és obvi que no estem per compartir espai polític amb algú que la seva prioritat és l'agenda estatal. Per nosaltres no ho és. Escolti'm, Anna Gabriel, aquests dies Podemos se l'ha demonitzat moltíssim. Hem sentit des del mateix PSOE, també des de fora del PSOE, vincular-lo als pitjors mals, per entendre'ns. En aquest sentit, vostè ha tingut una sensació... Vostè va participar d'unes negociacions molt complicades, ara entrarem en la qüestió catalana, en què durant un temps la CUP també, permeti'm ser així de col·loquial, va passar a ser una mica el dimoni. Els van acusar vostès de moltes coses, de no tenir sentit d'estat, de ser uns hiperrevolucionaris amb els quals no es podia anar enlloc, de paralitzar el procés independentista. En aquest sentit, aquí tenen algun punt en comú de sentir-se molt pressionats? Suposo que tu comentaves, no?, aquests dos vectors preeminents, mobilització social, 15M, la reivindicació independentista, tot plegat forma part, jo crec, de la impugnació al règim, de la impugnació a la totalitat del règim del 78, per dir-ho ras i curt, i per tant això té costos, òbviament, perquè vas a trencar l'estatus quo, perquè poses privilegis
en joc perquè denuncies determinades xarxes clientelars de poder acompanyades sovint de corrupció i, per tant, això fa nosa. I una forma, entenen ells, senzilla, jo crec que no té cap mena d'eficàcia ni d'efectivitat, però entenen ells senzilla, suposo, és demonitzar-te. A més amb coses per les quals tu no et sents demonitzat. És dir, que et diguin que ets el mal perquè viatges a Venezuela, i ho destaco perquè és un fet en el que ens hi vinculen a Podemos i a la CUP d'alguna manera. Viatjar a Venezuela per nosaltres no és el mal. Hi ha viatges bastant pitjors que han fet determinats mandataris d'altres partits que sí que podrien titllar-se justament d'això. Com dèiem, aquest acord està en l'aire, veurem com acaba. A Catalunya l'acord va arribar a l'últim minut, però va arribar, la legislatura camina i el govern i la majoria independentista al Parlament la plantegen amb un full de ruta molt ambiciós. Voldríem posar els rellotges a l'hora, d'alguna manera, de saber com estan les coses en aquest sentit. Repassem una mica. Carles Puigdemont va dir de seguida, que se'l va poder entrevistar després de ser president, no hi haurà una declaració unilateral d'independència perquè no estava prevista. Fa 3 dies Marta Rovira diu que sí que hi hauria una declaració d'independència abans d'un any i mig. Abans d'ahir la consellera Munté va posar sobre la taula una nova nomenclatura, declaració d'intencions, i si anem als papers, que jo els he portat per no perdre'ns, i aquest proposta d'acord cap a la independència, el que diu aquí és que hi figura una proclamació d'independència que s'hauria de produir un cop aquestes estructures d'estat estiguin llestes, però previ a unes eleccions constituents, a la redacció de la Constitució i previ també al referèndum final. En què quedem, Anna Gabriel? Jo crec que sí que és veritat que en aquests últims dies hem assistit com a mínim a algunes vacil·lacions per part d'aquests representants de Junts pel Sí, i suposo que tot plegat té a veure també amb el fet que estem fent una cosa o pretenem fer una cosa absolutament excepcional, i pretenem la secessió d'aquesta part del país de l'estat espanyol a partir de vies absolutament democràtiques, però tenint un estat al costat que no opera des de la democràcia, des del reconeixement de drets col·lectius, i per tant això és conflictual de per si. I és obvi que el full de ruta de Junts pel Sí s'expressava en uns termes i que ara d'alguna manera es pugui acabar de reajustar. A marge per això de les declaracions i d'aquesta proposta d'acord, també hi ha la declaració que vam aprovar el 9-N, que també dibuixava d'alguna manera un íter de desconnexió. I per tant per nosaltres això segueix absolutament vigent. Jo deia al principi, l'acord d'investidura es gesta perquè estem en una situació d'anomania democràtica en la que no ens hem pogut expressar a partir d'un referèndum, hem hagut de convertir unes eleccions en plebiscitàries, i això és el que explica aquest acord d'investidura, i s'explica des de la voluntat de desconnectar i de trencar amb Espanya. Si no, no tindria cap mena de sentit aquest acord. Per tant, nosaltres esperem que no es mogui res respecte al que havíem abordat fins al moment. Respecte al que està escrit, és a dir, aquest full de ruta, que a més aquesta proposta d'acord, jo entenc que està redactat després de les eleccions, és a dir, en el procés de negociació. Per tant, ja amb coneixement de quin és aquest resultat del 27 de setembre. I tant, sí. I justament en totes les converses, negociacions, el que era constant per part de la CUP Crida Constituent i finalment també per part de Junts pel Sí era aquest motor d'eixamplament de la base social que sempre ens ha inquietat. Hi ha d'haver més gent que defensi la creació d'aquesta república. I per tant, aquesta proposta d'acord, que és obvi que es gesta cap a mitjans de desembre, recull aquesta voluntat, potser no en els termes que a nosaltres ens hagués agradat, però en tot cas es mou des d'aquí i planifica aquests 18 mesos a partir d'aquesta creació de les primeres estructures d'estat, no totes, i que hi hagi un moment últim de desconnexió. Per la CUP haguéssim preferit, i aquest també és el nostre plantejament, però entenem que no és majoritari, que hi hagués més moments de ruptura, més moments que dibuixessin la voluntat de desconnexió i per nosaltres hi pogués ser més aposta per la desobediència, més embat en relació a l'Estat, més embat en relació a l'estatus jurídic. Però Junts pel Sí el que preveu és això, tenir un moment de desconnexió, l'aprovació d'aquesta llei fundacional, que el que ens portaria és a convocar unes noves eleccions que permetessin anar ratificant aquests passos que s'anessin fent. Aquests dies hem sentit, en boca del president Puigdemont, però també d'alguns diputats de Junts pel Sí o d'alguns càrrecs de Convergència, que es repeteix aquest concepte. Les eleccions del 27 de setembre van donar prou legitimitat per començar el procés de desconnexió, però no per culminar-lo. Vostè comparteix aquesta afirmació? Van donar-nos
tota la legitimitat del món per desconnectar amb l'Estat i per moltes més coses, perquè també es respirava una voluntat de canvi en molts sentits i, per tant, nosaltres que sí que... Però desconnectar, aleshores, és culminar-lo? Desconnectar és sentar, fixar i establir tots els passos necessaris per culminar-lo, és evident. Excepte que una majoria de la població en un moment determinat s'expressés en un sentit contrari. És a dir, no iniciem un procés en el que mai més consultarem a la gent. No iniciem un procés unilateral, que el volem, evidentment, però que unilateral vulgui dir desoint, tal com es vagi expressant la gent. Per tant, d'aquí 18 mesos hi hauria unes noves eleccions. I si realment comencem, culminem el procés constituent elaborant una nova Constitució, hi haurà oportunitat de ratificar o no aquesta Constitució. És a dir, no ens volem assemblar a l'estat espanyol. En aquest sentit, nosaltres treballem per un aprofundiment democràtic de veritat i per una radicalitat democràtica absoluta. I, per tant, ningú s'ha d'inquietar en el sentit que aquest percentatge famós del 48 o el fals 52, perquè és evident que no és un 52 pel no, seran els que marcaran els designis dels temps a partir d'ara, com la Constitució espanyola, que no es pot tocar mai més. Per tant, no serà així. En unes eleccions que les primeres, entenc, seguint aquest full de ruta, haurien de ser constituents, si els partits independentistes perdessin la majoria al Parlament, què passa? És que no sé si les hem d'analitzar des de la perspectiva de si els partits independentistes perdessin la majoria o no. Potser, probablement, hem d'habilitar un mecanisme que ratifiqui, per exemple, l'aprovació d'aquesta llei fundacional, hem d'habilitar un mecanisme que vagi ratificant l'elaboració d'aquesta Constitució i que potser podem fer canvis i podem apostar per noves estratègies, per nova concepció del territori, de la cultura, de l'educació, de la sanitat, i això té un recolzament majoritari i potser no la té la desconnexió amb l'estat espanyol. I nosaltres seguiríem treballant per tenir una majoria a favor d'aquesta desconnexió. Està parlant com d'una independència per fases? No, jo diria que un procés constituent ho abarca tot. És la definició de les bases d'un nou país i estic dibuixant un escenari que no és pel que nosaltres treballarem, perquè nosaltres treballarem, evidentment, perquè es guanyin aquestes properes eleccions, evidentment pels partits independentistes, i tant de bo que els que, a banda de la independència, volem canviar d'arrel les condicions materials de la gent d'aquest país, també tinguessin millors resultats. Treballarem per això, però jo crec que tampoc podem emetre el senyal de dir i si no guanyen els partits independentistes s'ha acabat l'anhel de llibertat, d'alliberament de part d'aquest país. No. Doncs com fins ara, que hem anat acumulant molta gent, esperem que no la perdem, però si la perdéssim puntualment treballaríem per seguir-la recuperant. En tot cas, aquesta nova nomenclatura de declaració d'intencions, això no està en cap paper. No, és que a més, vull dir, de declaracions d'intencions simbòliques, solemnes, declaracions institucionals, el Parlament n'ha fet desenes. Per tant, no estem en aquesta fase, estem en una fase de fets, estem en una fase de concrecions i d'impactes concrets en aquesta desconnexió. Nosaltres, com a mínim nosaltres, és evident que estem per això. I hem alertat també, nosaltres no donarem suport a dilacions innecessàries, ho diem en el ple d'investidura. Nosaltres no alimentarem el processisme. Nosaltres estem aquí perquè entenem que tenim legitimitat per iniciar aquesta desconnexió, legitimitat perquè la gent s'ha expressat en aquests termes i no en uns altres. Abans ho deia, no per reclamar més competències o exigir un Ministeri de la Plurinacionalitat. Veig que això del Ministeri de la Plurinacionalitat no li dona cap credibilitat de futur. No, perquè és que jo crec que la fase de reclamar el fet diferencial de la nació catalana, la fase d'exigir protecció per la nostra llengua i de fixar una legislació que la protegeixi, jo crec que està superada. Jo crec que, de veritat, aquest país té una majoria social que vol exercir el dret a l'autodeterminació i una part importantíssima que vol la independència, que no espera que hi hagi lleis que protegeixin la llengua, que espera que puguem legislar nosaltres mateixos sobre la nostra llengua. Vostè diu, nosaltres no acceptarem dilacions i no alimentarem el processisme pel processisme, però hi haurà algun moment, li dic perquè aquests dies, com que hi ha missatges una mica creuats, Carles Puigdemont diu es garantirà sempre la seguretat jurídica, no es contempla cap acció unilateral. Tornant als papers, aquesta declaració del 9-N no utilitza la paraula unilateral, però vaja, llegint-la s'insta a no obeir el Tribunal Constitucional, al mateix acord postelectoral
es diu que en el cas que l'estat espanyol, mitjançant decisions polítiques i jurídiques, bloquegi l'autogovern de Catalunya, el govern i el Parlament procediran a la proclamació de la independència i l'aprovació de la llei de la transitorietat jurídica. Acabem de conèixer el nou president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que ja ha dit que preveu unes relacions complicades. Aquesta declaració està suspesa pel Tribunal Constitucional. Ja s'han anunciat recursos al Departament d'Exteriors i a la Comissió de Procés Constituent. Hi haurà un moment que el que es diu, el que diuen els papers i el que es faci s'haurà de posar... Potser pot entrar en contradicció. Aquest paràgraf que llegies ara mateix és el programa electoral de Junts pel Sí, és a dir, en aquesta proposta d'acord... Llavors, quan Neus Munté i Carles Puigdemont diuen que no hi haurà cap... que no està previst res unilateral... Nosaltres responem sobre els nostres compromisos, la nostra paraula donada en campanya electoral, que no la movem ni un mil·límetre. Jo suposo que ells, com a representants polítics també de Junts pel Sí, que es van presentar unes eleccions amb un programa electoral, no pretenen variar els compromisos que van adquirir, perquè imagino que per això la gent els hi va donar suport. Per tant, aquestes vacil·lacions, que potser no ajuden massa, i esperem que siguin això, vacil·lacions, perquè el full de ruta és el de Junts pel Sí, és el que s'expressa en aquest acord. La declaració del 9-N que van votar 72 diputats, que s'expressa també en uns termes molt clars, interpel·la, evidentment, l'acatament de la legalitat emanada del Parlament i assenyala en el seu annex tot de lleis d'ascens espanyol a les quals entenem que no hi ha d'haver aplicació, perquè això va en detriment, a més, de drets socials i vitals molt bàsics. I jo crec que això va ser un compromís que es va adquirir i que els compromisos estan per complir-los. Anem a les coses concretes. Pressupostos. Oriol Junqueras ha dit que els pressupostos del 2016 seran difícils i injustos i uns pressupostos que no es mereixen als ciutadans catalans. La CUP donarà suport a uns pressupostos així? Home, així segurament no. És a dir, segur que els pressupostos no se'ls mereixen els catalans, com segurament els pressupostos de molts països tampoc se'ls mereix la seva població, i la Unió Europea una mica ens aboca o aboca als estats que hagin d'aprovar pressupostos, ho sabem, que passen per davant interessos de deute i de pagament de deute que no pas de necessitats socials. Per això nosaltres som també tan contundents en la denúncia d'aquesta Unió Europea i d'aquest austericidi als que ens tenen abocats, i per això en la declaració del 9-N justament ens comprometíem a començar a reestructurar deute, perquè és absolutament essencial que abordem aquest àmbit, abordem el deute i veiem quin deute podem pagar i quin no podem pagar, perquè no el volem pagar, perquè no volem que es desatenguin necessitats que són per nosaltres essencials i primeres de la gent, i d'altra banda hem de veure d'on obtenir més recursos, i nosaltres des de fa temps posem sobre la taula impostos que seria interessant recuperar, no impostos que venen des de postulats revolucionaris, impostos que han estat vigents en aquest país en altres èpoques, impost de successions, per exemple. Però Junqueras ja va dir... Doncs ho diu, ho haurem de discutir, perquè és que no entendríem que en un moment com aquest qui més té deixi de pagar una mica més. I és que coneixem el sistema tributari que impera a l'estat espanyol i sabem quin és l'impacte en les rendes de treball i en les rendes del capital. I, per tant, en un moment en el que justament estem dient que volem eixamplar una base social que defensi aquesta nova república, creiem que seria molt oportú que emetéssim un senyal de dir identifiquem aquella petita part de la població que tant acumula, que tant té, els hi traiem una mica més i ho posem al servei de la gent que tant li falta. Han rebut ja algun paper sobre pressupostos per poder començar a estudiar? No. No, ho dic perquè ja s'ha advertit també que en pressupostos prorrogats no es podrà fer tot el que contempla el pla de xoc. Que per la CUP no donar suports a uns nous pressupostos es pot acabar girant com els que no permeten que es pugui aprovar el pla de xoc o aplicar el pla de xoc. Es giraran moltes coses contra la CUP perquè ja tenim clar que aquests 18 mesos el pressing CUP operarà sempre que sigui convenient a instàncies de qui li convingui. Però, evidentment, nosaltres no admetrem xantatge amb els pressupostos. Primer, perquè aquest pla de xoc nosaltres ja vam dir en el seu moment que era clarament insuficient i que venia a ser una concreció del programa electoral de Junts pel Sí. No tant atendre a les propostes que nosaltres dibuixàvem en el fil a l'agulla. Hi ha moltíssimes coses que n'han quedat al marge i, per tant, per nosaltres aquest
ni seguim anomenant pla de xoc, hauríem de veure si es pot anomenar així, aquests 270 milions d'euros. Només cada any hem deixat de recaptar 500 milions d'euros, 500 milions de l'impost de successions, i aquí n'hi posem només 270, per dependència, per escoles bressol, per beques menjador, en fi, per una infinitat de necessitats. Per tant, no admetrem xantatge amb el pla de xoc. El pla de xoc, anomenat pla de xoc, el concebem com una concreció del programa electoral de Junts pel Sí, i el que nosaltres no farem és, sí que admetrem que es prorroguin uns pressupostos, no hi ha un altre escenari, però quan es comenci a treballar pressupostos el que no admetrem és que no es toqui res, no es toquin els gravàmens, no es toquin els impostos, no es toquin els interessos del deute, no es toquin determinades partides pressupostàries que segurament són sobreres. Veurem com es plantegen, però evidentment el senyor Junqueras ens els va presentar d'una manera que vaja, que evidentment diríem que això no ho podem aprovar de cap manera. Escolti'm, fa poc que funciona, però quin balanç en fa de l'acord pel qual 2 diputats de la CUP s'han incorporat a la dinàmica de Junts pel Sí? Fa poc que funciona i de moment el que està sent és un espai de coordinació. Dic perquè en el seu moment es va presentar de forma que fins i tot dient que si eren 2 diputats de lloguer, es va parlar fins i tot de transfuguisme i no és això, és una lògica de coordinació que d'altra banda és lògic que hi sigui perquè som els 2 espais polítics que apostem per la independència i per tant en moltes qüestions hem d'anar parlant i ens hem d'anar coordinant i per tant està operant en aquesta dinàmica de coordinació que trobem raonable, necessària, oportuna i que potser no es va explicar de la millor manera en l'acord perquè ha portat a molta confusió. De fet, l'acord deia no votar en cap cas en el mateix sentit que els grups parlamentaris contraris al procés i o dret a decidir quan estigui en risc l'esmentada estabilitat. Va donar una mica la sensació de vot captiu. Va donar la sensació de moltes coses. Va donar la sensació segurament d'una voluntat d'humiliació o de liquidació fins i tot de l'espai polític de la CUP. Però tal com estan anant les coses, i més enllà d'aquesta etapa que tenim també unes certes ganes de tancar tota l'etapa de les converses i les negociacions, hem iniciat aquesta etapa això amb un espai de coordinació que està funcionant correctament, que entenem a més que hi ha de ser, com també ens coordinem amb altres forces polítiques, i les votacions, a nosaltres evidentment votarem a favor o en contra segons els nostres principis, i és lògic i normal i és previsible també que no fem el joc a determinats partits polítics com el PP o Ciutadans en totes aquelles qüestions que vagin justament a afectar l'estabilitat perquè no es pugui tirar endavant el full de ruta. Això també és obvi que veníem a fer-ho. Com que no n'havíem pogut parlar amb Anna Gabriel concretament, li faré allargar una mica el tancament d'aquesta etapa de la negociació perquè també en virtut d'aquest acord van dimitir 2 diputats de la CUP. El que volia Convergència Democràtica en imposar la dimissió de 2 diputats de la CUP és que vostè plegués, senyora Gabriel. Us ho ha respost això la gent de Convergència Democràtica? No. Sembla, sona, diuen, hi ha rumors que semblaria que sí, però en les reunions que hi va haver, en les últimes 48 hores, mai es va posar cap nom a sobre de la taula. Sí que es demanava que hi hagués dimissions per visualitzar que tothom hi posava de la seva part, que tothom feia renúncies. Per nosaltres no és comparable el que nosaltres plantejàvem sobre el lideratge d'Artur Mas amb una dimissió de 2 companys nostres que en principi amb el cap ben alt fins ara i que no han fet cap política en aquest país de la qual ens haguem de penedir. Però també és veritat que no anàvem a fer fetitxisme dels càrrecs i que en un moment així no semblava defensable que nosaltres diguéssim que no donàvem suport a la investidura perquè ens negàvem a que 2 diputats dimitissin. Què vam fer? Doncs evidentment tots vam posar el càrrec a disposició i vam valorar de les persones que hi havia qui podia quedar-se a treballar a la CUP, també en l'equip parlamentari, fer feina per l'organització de la millor manera. I així es va decidir. A més, això permet d'entrada que tinguem un grup parlamentari més paritari. No estàvem gens contentes tampoc iniciant una legislatura amb 7 diputats i només 3 dones, i ara la veritat és que som 5 dones. Veurem si la que s'ha d'incorporar encara també ho pot ser. I per tant, des d'aquesta perspectiva, i amb tota l'estima cap a en Julià i en Josep Manel, jo crec que hi hem guanyat. Algú li ha retret que no hagi marxat? No, retret directe és que a mi se'm diuen molt poques coses a la cara directament. A mi no se m'acosta la gent a dir el que es diu en altres espais i algú sí que m'ha dit es pensaven que series tu que dimitiries i va ser una provocació que fessis el ple d'investidura i el vaig fer amb el millor dels meus
somriures, i amb un to que va intentar justament ser molt afable. Perquè jo crec que el que ha passat aquí també és que és com difícil entendre la cultura política de la CUP, no? Es fan com organigrames i esquemes per entendre... Copòlegs, han sortit molts copòlegs. I la cultura política de la CUP no és només un organigrama o una forma de prendre les decisions, és, jo crec, una cultura política. I a vegades no s'entén. I s'ha volgut transmetre que el no a mas o la duresa en les negociacions s'identificaven amb una persona. Suposo que perquè els lideratges dels partits tradicionals acostumen a cosificar-se amb una o dues persones i de la CUP es necessitava també identificar que el no i la contundència es deien Anna Gabriel, amb una falta de respecte molt gran cap a quantitat de companys i companyes de les assemblees locals que han tingut la mateixa veu i vot que jo mateixa, que ni tan sols he votat en les assemblees nacionals on els altres militants sí que ho han fet. Anna Gabriel deia, a mi ningú em diu les coses a la cara, el que se'm diu en altres espais. L'altre dia vam assistir a una roda de premsa contundent de les dones de la CUP, les diputades de la CUP. Aquells atacs, aquells insults masclistes, sexistes, van produir en aquell moment de la negociació. Ho dic perquè en aquell moment de la negociació hi participaven homes i dones de la CUP. Ja sé que vostès parlen en femení, però se'm permet dir diputats i diputades de la CUP. I, en fi, segurament també els hi devien dir el nom del porc, però a ningú li van dir puto, traïdor, malfollat, com a vostè. No s'insulta de la mateixa manera, això és la misogínia, justament, no? Quan determinades veus diuen quan tu ets un càrrec públic has d'estar disposat. Evidentment estic disposada que es qüestioni tot el que es vulgui sobre la meva o la nostra ideologia, les nostres apostes estratègiques, el nostre posicionament, el que es vulgui. Però és que a nosaltres se'ns interpel·la, com deia també la companya, per la talla de pantalons, pel físic, pel nostre compliment o no dels estàndards de bellesa, sobre tota la dimensió sexual i, per tant, evidentment, aquest és un terreny que es diu masclisme, que es diu sistema patriarcal, que es diu misogínia i que, evidentment, el patim les dones. I les companyes de l'esquerra independentista que van voler organitzar aquesta roda de premsa i que organitzarem un acte el proper 11 de febrer, el que volien, a més, és aprofitar que les diputades tenim un focus mediàtic que sovint no tenen tantes altres dones i aprofitar aquest focus no per fer un ús partidista dels insults, no per victimitzar-nos, com algú també ha volgut fer veure, que volem anar de víctima. Justament som molt conscients de les victimitzacions secundàries que viuen moltes dones que pateixen violència de gènere. No, hem volgut aprofitar aquest focus per fer moure el focus cap a totes les dones, perquè l'insult cap a una diputada de la CUP és un insult cap a qualsevol dona que es dediqui a la política o que no se'n dediqui. L'insult cap a les dones de la CUP l'hem volgut aprofitar per denunciar-lo, era la nostra obligació, formem part d'un espai de representació política que ha de ser altaveu d'aquestes denúncies, però sobretot per atendre tantes i tantes agressions quotidianes i per atendre els insults, els assetjaments i fins als feminicidis i denunciar aquest sistema patriarcal amb tota la seva contundència. Anna Gabriel, la setmana passada l'alcaldessa de Barcelona va anunciar la voluntat de crear una nova formació d'esquerres a Catalunya a partir d'En Comú. Va convidar a integrar-s'hi a molta gent. També va estendre la mà a la CUP. Valoraran aquesta proposta? Segurament la CUP la valorarà com valora totes les propostes que li arriben, però nosaltres estem en un moment en el que, com deia a l'inici, la nostra prioritat és la ruptura amb l'estat espanyol perquè, a més, això ens permet, al nostre entendre, desplegar les voluntats de ruptures amb el sistema que també desitgem. Nosaltres defensem la independència per canviar-ho tot i aquest motor de transformació social que és la independència és ara per ara el nostre vector principal. Per tant, podem parlar, dialogar i entendre'ns amb coses puntuals, amb companys com En Comú, en moltes qüestions, però si no tenen al centre de l'agenda política aquesta voluntat d'alliberament nacional, doncs serà difícil que hi pugui haver lligams electorals. No se'ls ha plantejat una reunió amb Ada Colau per parlar-ne, Doncs la veritat és que nosaltres també la forma que tenim d'operar és que el grup parlamentari tampoc porta les relacions polítiques de l'organització i potser sí que ens han demanat per parlar-ne. Jo ara quedaria molt malament si digués que no. El que sí que li demanarà per parlar serà Carles Puigdemont, a la portaveu del grup parlamentari. Anirà vostè a aquesta reunió? No ho sé, no ho hem parlat encara. L'altre dia a la reunió amb la presidenta hi va anar la nostra presidenta de grup, la Mireia Boia, amb el Nana, i veurem qui va amb en Carles Puigdemont. Aquests primers dies de Carles Puigdemont com a president, Anna Gabriel, justament després d'un procés en què ha acabat traient Artur Mas de la primera línia política, veurem si acaba tenint un paper o no en el procés, com els valora?
Doncs els valorem, i ho hem dit també positivament, respecte al to, respecte a l'afabilitat, respecte a aquesta proximitat que nosaltres també identifiquem per part d'algú que potser ve del municipalisme, i que això és un camp d'entrenament en la política per tocar de prop realitat quotidiana. Però, vaja, estem amb les alertes posades, vull dir que amb tot el respecte i la complicitat amb algunes coses, però evidentment amb totes les alertes i reserves respecte a determinades polítiques de les quals el president en pugui ser responsable. Alguns nomenaments que hi ha hagut en el govern ens han inquietat. Quins? Doncs estem una mica inquiets en l'àmbit de l'educació, per exemple. Estem una mica inquiets també en territori i sostenibilitat. Estem una mica inquiets amb el que pugui passar en aquesta casa, i a la corporació, i als mitjans públics, i aquest repartiment de càrrecs sistema cremallera que en un moment com aquest no sé si és el que operarà de la millor manera. Donem un marge i vam dir que ens expressaríem en detall quan tinguéssim tots els nomenaments fixats, però evidentment nosaltres hem anat al Parlament, com estem als ajuntaments, com estem al carrer, a denunciar tot allò que creguem que no és oportú, que no satisfà els interessos de la majoria o que parteix d'una lògica de polítiques liberals. I el senyor Carles Puigdemont, si opta per alimentar determinades polítiques, seguir determinades polítiques a l'estil del que va fer Convergència Democràtica, vaja, ens tindrà de cara. Estem molt fora de temps. Una última pregunta sobre les comissions que ahir es van constituir. La de procés constituent ha estat notícia perquè el Partit Popular ja va dir que aniria d'alguna manera no sé si a dinamitar-la no és la paraula, segurament. Un tant previsible. Però és a dir, efectivament, ja vam veure quin era el paper que hi volia jugar el Partit Popular. Ciutadans i PSC han optat per no anar-hi. La CUP en presidirà dues, corrupció i governació. De la Comissió sobre Corrupció, quin és el pla per a aquesta legislatura? Perquè en van viure una, també presidida per vostès, la legislatura passada. Sí, la passada abordava més la investigació de la corrupció, intentava posar sobre la taula totes les xarxes que havien operat, aquestes trames criminals, i aquesta l'enfocarem més de cara a poder fixar recomanacions, mesures concretes, impactes concrets en l'àmbit legislatiu, polític i social, perquè això mai més es torni a produir. Estem molt contents de poder-la presidir perquè per nosaltres també dibuixa aquest fil de continuïtat amb el que ja vam fer la passada legislatura i per nosaltres la denúncia de la corrupció continuarà sent un vector principal de la nostra actuació política. La traducció en una foto d'aquesta búsqueda, d'aquesta recerca de l'eixamplament del sobiranisme és el fet que Catalunya sí que es pot estigui en aquesta comissió de procés constituent? No només, Catalunya sí que es pot i és perquè ells en el seu programa electoral també deien que apostaven per un procés constituent no subordinat a l'estat espanyol i en aquest sentit crec que han estat coherents, malgrat ells no volien que fos una comissió legislativa, van apostar perquè fos d'estudi. I no ho és, finalment, eh? És una comissió d'estudi, ens va semblar que és veritat que era oportú també atendre les demandes que poguessin tenir formacions com ells, però la foto de l'eixamplament ha d'anar molt més enllà i la foto de l'eixamplament segurament vindrà quan deixem de retallar serveis, quan deixem de tancar CAPs, quan deixem de reduir línies de P3 i quan deixem de mirar-nos amb aquesta fredor aquests percentatges de pobresa extrema i aquesta situació de precarietat en la que viu molta gent. Anna Gabriel, gràcies per passar pels matins en aquest divendres 29 de gener. Seguirem atents als passos que es puguin anar prenent en el Parlament i segur que tindrem oportunitat de tornar-ne a parlar. Avui farem tertúlia amb algú que també va ser testimoni d'aquestes negociacions. No sé si us heu saludat amb Antonio Baños. Ens hem fet una abraçada gegant. Gegant? Està aquí. Està aquí. Ell es presentava com gairebé, diu, he durat menys que Pere Navarro. Però no té res a veure amb Pere Navarro, l'Antonio Baños. És infinitament més simpàtic, guapo, corrent, intel·ligent. No sé si hauria de dir. Estic d'acord, estic totalment d'acord. Sí? Estàs d'acord? No se li va demanar que tornés, Antonio Baños? Li van demanar que tornés i li va demanar molta gent i es va començar fins i tot una campanya per Twitter. Baños torna. We love Baños. Sí. Perquè té això... El que passa és que jo no mirava Twitter, aquells dius, i no miro Twitter. Perquè té aquest carisma brutal, perquè té aquest punt d'enginy i evidentment donava una frescura brutal. Però es va precipitar i va plegar abans d'hora. En fi, no sé si hi ha alguna conversa pendent aquí. No. Està tot dit? Està tot correcte. Us ho heu dit tot? Correcte.